Només de veure'm badallar, segur que tu també tens ganes de fer-ho. Però això per què passa? Doncs casualment el teu cervell m'està imitant sense que tu li hagis donat l'ordre. Acostumem a badallar quan tenim son, quan tenim gana, i realment aquest és un mecanisme del cos que no està gaire ben definit per què serveix, ni si té alguna utilitat. Tot i això, hi ha hipòtesis que apunten a un refredament del cervell, a una activació de circuits neuronals, a la regulació de la pressió de les orelles o fins i tot a que sigui un vestigi de quan érem amfibis i respiràvem per les brànquies. El que sí que sabem segur és que aquests badalls són molt fàcils d'encomanar. Ja et deu haver passat algun cop. Això ens pot passar quan veiem algú badallant, quan sentim algú, quan en parlem amb algú o fins i tot només... Només de pensar-hi. La teoria més acceptada que fa referència al fet d'encomanar-se als badalls és que aquest fet té una relació amb les anomenades neurones mirall, un grup de persones que s'activen tant quan nosaltres fem un moviment com quan veiem aquest moviment en una altra persona. Aquest sistema de neurones mirall s'han relacionat amb l'empatia, amb la connexió social i amb la capacitat d'entendre els altres. I de fet, hi ha estudis que demostren que és més fàcil que se'ns encomani un badall d'una persona emocionalment propera, com una familiar, una amistat o una parella, que no pas algú llunyà. El que no podem dir és que a qui més se li encomanin els badalls, més empàtic sigui. Tot i haver-se associat les dues coses, no vol dir que hi hagi una relació estrictament directa ni que siguin equivalents. Així que la propera vegada que se t'encomani un badall, tu pensa que no és casualitat, que el teu cervell simplement està volent imitar la resta. Per cert, has badallat durant aquest vídeo?